Ens trobem entre Tarragona i Terol, concretament a la Franja de Ponent, a la comarca de la Matarranya. Ens disposem a gaudir d'un dia de natura. És més, estem rodejats d'ella. Això que veieu aquí dalt són corbs. Hòstia, una abella! Encara que no ho sembli, l'aigua estava gelada. Possiblement sigui divertit pujar aquesta roca, però és que després, a la tornada, ens haurem de tirar d'ella. Entre pedres, roques i el riu Matarranya, fins aquí hem caminat 7 quilòmetres. I hem arribat, per fi, al Salt del Cabrit. A saltar! De baixada ens trobem amb tobogans de riu, piscines i jacuzzis naturals.
I fins aquí l'excursió del Salt del Cabrit. Si us ha agradat, doneu-li a like i recordeu, compartiu-lo.